Ja és oficial l'arxiu provisional del cas Pla Territorial. El jutge instructor Miquel Florit ho ha decidit avui. Queden, per tant, desimputats l'exportaveu del PP al Consell Jaume Font, l'exresponsable de Territori al Consell Bartomeu Vicens i els empresaris Vicenç Grande i Mateu Sastre. El cas Pla Territorial es va obrir ara fa 3 anys. La Fiscalia sospitava que alguns polítics del Partit Popular i d'Unió Mallorquina i alguns promotors immobiliaris s'haurien pogut beneficiar econòmicament amb l'aprovació d'aquesta norma urbanística. El punt de mira estava a les àrees de reconversió territorial, unes zones triades pels representants per convertir-les en urbanitzables. A canvi, s'havien d'eliminar hotels obsolets, com per exemple el Don Pedro a Pollença o el Rocamar a Solla. Aquest projecte urbanístic va quedar paralitzat amb el canvi de govern posterior a les eleccions de 2007. En el seu escrit, de més de 60 pàgines, la Fiscalia considera que els terrenys es varen triar de manera arbitrària. Aquesta elecció hauria beneficiat coneguts promotors immobiliaris com Mateu Sastre o Vicenç Grande amb prop de 300 milions d'euros. Els empresaris, a canvi, haurien pagat importants quantitats de dobbers als càrrecs públics implicats en la redacció del Pla Territorial. Però després de 2 anys i mig d'investigacions, les conclusions emeses pels fiscals confirmen que els indicis incriminatoris són insuficients per acusar ningú en concret. Pel jutge del cas, la manca d'acusació impedeix que es continuïn investigant els fets. Després d'això, el Partit Popular no descarta prendre mesures legals contra jutges, fiscals i policies que han intervingut en la instrucció del cas. Considera que els 2 anys i mig que ha durat han fet molt de mal a la formació. Perjudicis. Això és l'únic que el cas Pla Territorial ha suposat pel Partit Popular, segons el seu president. José Ramón Bauzá assegura que ha malmès la imatge de persones que només gestionaven. Manifesta que s'han filtrat secrets de sumari i s'ha obviat la presumpció d'innocència. Per això, la formació estudiarà en prendre mesures legals. Estamos en un estado de derecho donde de parte de los ciudadanos también los jueces, los fiscales y la policía están sometidas a las mismas reglas y por tanto nosotros como formación estudiaremos todas las responsabilidades para que asuma quien corresponda. Bauzá ha comparegut públicament després de reunir-se amb alguns membres del partit que no formen part de cap òrgan concret. De fet, ja estaven convocats batles de la part forana com Rafael Torres i Antoni Pastor, que no hi ha acudit per qüestions d'agenda. També els vicepresidents i membres del Consell de Mallorca, a més de la candidata Maria Salom. Oficialment només s'ha parlat de l'estratègia electoral. El president se sent legitimat i Carlos Delgado assegura que el partit està unit. Yo es que no veo ninguna aspereza. Realmente no hemos hablado de futuro, pero no hemos tenido ni... Yo no veo ninguna aspereza. Yo creo que es un tema más de medios de comunicación. Realmente no veo ninguna aspereza interna. El ambiente es muy bueno. Divendres, José Ramón Bauzá encapçalarà un acte amb els batles de la formació, alguns dels quals s'han mostrat darrerament descontents amb la seva tasca.